Perdona, Roser, molt ràpid, sisplau, que m'he anat a casa de mon germà. És que m'ha trucat ara i m'ha dit que he d'anar a casa seva, urgentment, que li passa una cosa, no sé què és, i li he preguntat què passa, Víctor, que... És que estava a la feina. De fet, m'ha trucat, de fet, porto l'ordinador, aquí, encara. Clar, jo a la feina no hi vaig cada dia, només hi vaig quan... De fet, només hi vaig quan tinc partides de futbolín, perquè jo puc treballar des de casa. O sigui, si ara estem en un projecte que puc treballar des de casa. I a la feina només hi vaig a jugar a futbolín amb els col·legues, perquè és en plan Silicon Valley, no? Hi ha molts projectes de... Bueno, estem programant una cosa, llavors quan ens agobiam una miqueta, doncs ens fotem allà a jugar al futbolín. Jo estava encantat de la vida amb el futbolín, em truca mon germà, que vinguis a casa, s'ha fotut com una fiera, no sé què cony li passa. I clar, li preguntes i no m'ho diu, el tio. I joder, jo ara he de deixar la partida de futbolín per mi, bueno, és igual. I ara m'he d'anar a l'altre punt de la ciutat, es veu que la meva germana també hi serà, perquè hem d'arreglar unes històries i... Perdona un moment, vaig a fer una trucada perquè necessito saber exactament una cosa. Alba, tu estàs allà? Segon, tercera o tercer, segona? Segon, tercer o tercer, segona, vale. Vale, vaig cap allà.